L'any 39 a Polònia hi va esclatar una guerra, convertint ciutats i viles en terra erma. El germà va perdre la germana, la dona, l'home, soldat. I entre runes i foc, els pares de molts nens foren morts. No se'n sabia res de Polònia, ni notícies ni cartes, però una història corria que a l'est encara se'n parla. L'explicaven en una ciutat mentre fora nevava. Parlava d'uns infants que erraven en croada. Per camins famèlics els infants avançaven, d'altres se'ls unien de viles bombardejades. De batalles i malsons volien fugir per trobar la pau en algun país. Hi havia un cap que els va organitzar. Estava preocupat. No sabia el camí. Una nena d'11 anys era per un nen de 4, la mare. Tot el que podia li donava, menys una terra, sense batalla. Un jueu anava amb el grup, amb fines solapes de vellut. El pa blanc estava acostumat, però no es donava per vençut. Dirigits per 2 germans entesos en l'art de la guerra, a una granja van entrar que la pluja va inundar. Hi havia un nen prim i pàl·lid que sempre estava trist. No deixava de patir. Venia d'una ambaixada nazi. En una botiga enfonsada, un músic va trobar un tambor. Tocar-lo els hauria delatat. No el va fer sonar per por. També portaven un gos que en trobar-lo anaven a matar. No es van atrevir. Una boca més per compartir. Hi havia també una escola amb un mestre petit, la pissarra, un tanc abandonat, la paraula pau hi havia escrit. A la vora d'un riu va haver-hi un concert. El nen va tocar el tambor, sense por de ser descobert. No hi faltava un gran amor. 15 anys el noi, 12 l'estimada. Arrecerats en un clot, la nena els cabells del noi acariciava. L'amor no va aguantar els freds que vingueren. Amb la neu de l'hivern, quines flors poden créixer? Va haver-hi una baralla amb un grup de nens que es van trobar i en veure que era absurda, de seguida la van aturar. Enterraren un infant, un jove amb cabells d'àngel, 2 polonesos, 2 alemanys. Varen fer el sot en un marge. Allà, protestants, catòlics i nazi, el noi van enterrar, mentre un jove comunista el recordava tot el que quedava per sembrar. Tenien esperança i fe, però per viure havien de robar. Si algú no els donava un glob d'aigua, un tros de pa. Ningú no en té la culpa si no els van alimentar. Per 50 nens fa falta molt de pa. Entre matolls i branques de pi, un soldat ferit van trobar. El van cuidar 7 dies per si els podia ajudar.
Només va dir «Apil·colat!». Per les febres molt malalt, el 8è dia va morir. També el van enterrar. Van veure foc un dia, però no s'hi van acostar. 3 tancs amb gent a dins que van passar de llarg. A l'antic sud-oest de Polònia, envoltada de paratges blancs, va desaparèixer sense rastre la croada dels infants. Si acluco els ulls, els veig caminar d'una granja a una vila, d'una vila a una ciutat. Damunt d'ells, altres infants veig passar, aguantant el vent i el fred, sense camí, sense llar. Buscant una terra on viure en pau, lluny del foc i dels canons, diferent del seu primer cau, omplint la croada d'il·lusions. A la llum del capvespre ja no són iguals, altres rostres veig, espanyols, francesos, orientals. Aquell gener a Polònia van trobar un gos, prim, amb un cartell penjat al coll. Havien escrit «Socors! No trobem el camí. Seguiu el gos». Som 55 menuts. Si no podeu venir, deixeu-lo continuar. No el mateu. Només ell ens pot trobar. Ho van llegir uns camperols. Ho va escriure un infant. Ara fa 1 any i mig que el gos va morir de fam.